Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui sóc a Tarragona, a la llar gent gran del centre de la ciutat, per parlar de la Xerranca, que és una nova ludoteca intergeneracional. Per parlar-ne som amb dos tècnics de l'Ajuntament de Tarragona, l'Amat Callent, que és el responsable de la xarxa de centres cívics de la ciutat. Bona tarda. Molt bona tarda. I la Cèlia López, que per la seva banda és la responsable de les llars de gent gran. Bona tarda, Cèlia. Bona tarda. Com sorgeix aquest projecte de la Xerranca, Amat? Bé, sorgeix d'una oportunitat. La veritat és que fa temps que buscàvem un espai a zona centre per obrir un servei de ludoteca municipal. La xarxa de centres cívics ja disposa de ludoteques municipals als diferents barris, però al centre no teníem aquesta oportunitat. Amb una conversa amb la Cèlia vam veure una oportunitat real de ficar un servei de ludoteca aquí, en el qual volíem anar una mica més enllà. En aquest sentit, vam parlar amb els nostres responsables, tant de l'Ajuntament de Tarragona com de l'Institut Municipal de Serveis Socials, per si ens deixaven tirar endavant aquesta aventura, i avui ens trobem aquí inaugurant aquest servei. Comenta la Mat que no és l'única ludoteca que té Tarragona. És la primera ludoteca, però, que combina els infants i la gent gran i els fa conviure? Sí, és la primera i és una experiència que estem molt emocionats perquè estem segurs que funcionarà. Aleshores, que aquí tenim una junta de persones grans que estan molt implicades a dinamitzar l'espai. I quan els hi vam comentar que teníem pensat fer aquest projecte, es van posar molt il·lusionats, estan molt implicats i segur que sortirà un projecte que funcionarà molt bé i dinamitzarà molt el que és aquesta zona de la ciutat i serà bo per les persones grans i per les famílies. Desconeixem encara quina rebuda tindrà entre els infants i les famílies, però sabem que la gent gran està emocionada. Sí, estan emocionats. A més, ells ja s'han plantejat que guarnirem ara per Nadal la llar. S'han ofert a fer conte-conte, s'han ofert a cantar, volen fer un karaoke, estan emocionadíssims. Quina importància té, Amat, que hi hagi un projecte, no?, que junti els infants amb la gent gran, que es poden aportar aquests dos col·lectius entre ells? Bàsicament s'aportaran coneixement, que és el que busquem amb aquest servei, no? Que tant gent gran com infants comparteixin aquest moment tan important per la seva etapa educativa dels nens i fer-ho de la mà de la gent gran, de la saviesa i l'expertesa de la gent gran, compartint coneixements, jocs, joguines inclús, i una mica el que esperem és aquest intercanvi intergeneracional que segurament serà beneficiós tant pels més petits com pels més grans de la ciutat. Aquesta tarda s'inaugura aquesta ludoteca, la Xerranca, amb un conte-contes. De cara més endavant, ja hi ha altres activitats previstes? Bé, com apuntava la meva companya Cèlia, la intenció és decorar. La primera activitat conjunta és acabar de fer la decoració de la llar i la intenció és que sigui força orgànic, que tant els avis com i les àvies, com els infants i les seves famílies, a poc a poc anem proposant activitats de manera conjunta amb l'equip educatiu, que no em vull oblidar d'en ells, que tenim aquí al servei de ludoteca, que ja estan preparant tota una bateria de propostes perquè això succeeixi. I si no m'equivoco, aquesta llar de gent gran s'ha reinaugurat fa poquet? Reinaugurat ben bé no. Aquesta llar fa molts anys que funciona. El problema és que la persona que estava al capdavant, per temes d'edat, perquè té 90 anys, doncs va presentar la dimissió. I estic molt contenta perquè ara el relleu ha vingut de persones que participen en un projecte que tenim, que es diu Dinem en Companyia, que és un projecte de l'Institut Municipal de Serveis Socials, que el que vol és que les persones grans gaudeixin de la companyia a l'hora de dinar, que no dinin soles a casa veient la tele. I ells mateixos són els que han proposat i s'han organitzat per posar en marxa aquesta junta. I sí que per les tardes sembla que haguem inaugurat, perquè ara fa ja dues setmanes que estan fent una altra vegada el Ball dels Dijous, i té una empenta molt important amb aquest grup de persones que són les persones que tenim aquí. Sí. És la primera ludoteca intergeneracional de Tarragona, serà també l'única? Esperem que puguem replicar aquest model en altres indrets de la ciutat, que l'experiència ens ho dirà a través d'aquesta primera, però creiem que és un servei que pot ser molt potent. Doncs ja ho sabeu, avui inauguració de la Xerranca, la primera ludoteca intergeneracional de Tarragona que unirà els infants i els avis en diferents activitats com la d'avui, un conte-contes. Ho hem parlat amb l'Amat Callent, el responsable de centres cívics de l'Ajuntament de Tarragona, i amb la Cèlia López, la responsable de les llars de gent gran també de l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies als dos i ens veiem a la propera Furgó. Adéu, que vagi bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies.